D'acord, doncs procediríem al debat de la proposta de resolució de creació d'un grup de treball sobre l'impacte de la Covid-19 a les residències, sol·licitada pel grup parlamentari del Partit Socialista de Catalunya, Units per Avançar, grup parlamentari d'Esquerra Republicana i grup parlamentari de Junts per Catalunya. Uh, si els hi sembla, bé, faríem aquest ordre, uh, com a grups proposants de la proposta i passo la paraula al grup parlamentari socialista de Catalunya Units per avançar, el diputat Raül Moreno. Gràcies, presidenta. El que presentem avui és aquesta proposta de resolució de la creació del grup de treball sobre l'impacte de la Covid-19. És una proposta que, si fem una cronologia ràpida va sorgir per primer cop el debat de política general del mes de setembre de l'any 2021. Tots els grups parlamentaris van votar a favor, a excepció del grup parlamentari de Comuns, que es va abstenir de la creació d'un grup d'experts. El que fem avui és concretar aquell mandat del Parlament de Catalunya en aquest grup de treball en aquesta comissió. 4.700 persones han mort a les residències a Catalunya des de l'inici de la Covid. Ha posat de relleu, de fet, de feblesa del nostre sistema residencial, eh, greus problemes de coordinació, no s'han traslladat persones residents als hospitals quan calia, manca de material d'EPIs, protocols contradictoris, incomunicació amb els familiars, retirada de competències, fins i tot des del punt de vista polític, els responsables en aquell moment una situació que obliga, sí o sí, aquest Parlament a prendre les mesures oportunes, les que calgui, les més adients, les que considerem més efectives per conèixer què és el que va passar, quins són els responsables, les responsables d'aquells fets i quines mesures, sobretot, quines mesures s'han d'implementar perquè no es torni a produir el que vam veure. Per respecte a les persones que han perdut la vida, per respecte als seus familiars, per respecte al conjunt de la ciutadania, cal saber què és el que va passar i cal fer-ho sense que el debat polític eh, entorpeixi el que ha de ser una tasca seriosa de recerca de quins són els elements que cal canviar perquè no torni a passar el que ens va passar. Des del punt de vista parlamentari, jo crec que ho hem fet gairebé tot. Vam fer un ple monogràfic el juliol del 2020 de residències a proposta del nostre grup parlamentari. Vam participar també a la Comissió de Millorament de les Condicions de Vida de la Gent Gran. Vam participar en aquella curta i ràpida comissió d'investigació on va ser molt complicat que els responsables poguessin donar la cara. Jo crec que ara és el moment de dels experts i les expertes. Proposem, per tant, des del punt de vista de, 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 més executiu, que cada grup parlamentari pugui designar un expert o una experta, que aquests experts, aquestes expertes, puguin reunir-se amb la presidència proposada també en aquesta proposta de resolució de la senyora Mònica Ríos, la presidenta d'aquesta comissió, que seria la que presidiria aquest grup de treball. Un grup de treball que tindrà reunions compartides amb els diputats i diputades, però també que podrà fer reunions de manera autònoma, sempre amb la presència de la presidenta, efectivament, i que, sota el nostre punt de vista, crec, i jo crec que és compartit també pels grups que donen recolzament, ha d'escoltar tothom. Ha d'escoltar a les famílies, ha d'escoltar als professionals de les residències, a la patronal, als sindicats, als responsables del govern en aquells moments, als especialistes que tinguem al nostre país, per saber què és el que va passar. Tothom ha de poder passar per aquesta comissió, tothom ha de poder dir la seva i hem d'intentar fer entre tots i totes un treball posi aquest Parlament diguem a l'alçada dels fets que han passat. Fer-ho amb seriositat. Jo crec que ens, ens ho mereixem, les famílies s'ho mereixen, les famílies, insisteixo, han de poder tenir veu en aquesta comissió. Jo crec que compartim tots que han patit molt i que han portat aquest tema viu durant tots aquests mesos i, per tant, han de tenir el protagonisme que calen, però que es, cal escoltar a tothom, perquè hi ha moltes visions diferents del que va passar i, per tant, que puguem arribar a un document que ens permeti dir, ara sí, què és el que podem fer, què és el que s'ha de fer per canviar aquesta situació. Insisteixo que aquesta feina Parcialment ja la van fer via suggerències a les propostes de resolució del Ple monogràfic de Residències que finalment doncs, no han reixit. 58 propostes aprovades de les quals la gran majoria d'elles no s'han portat a terme. però en aquest cas jo crec que eh, el compromís dels grups majoritaris d'aquesta cambra i els que puguin sumar-se a aquesta proposta eh, no deixarem d'empeyar de, cap a la resolució d'alguns dels temes que enforteixin el nostre sistema residencial. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Diputat, seria el torn d'Esquerra Republicana de Catalunya. El diputat Bartomeu Conta, endavant. Sí, molt bon dia. Bé, en tot cas, eh, comparteixo bona part del que comentava el diputat que m'ha precedit. Crec que això ja es veu en aquests moments, ve de, sobretot del debat de política general del mes de, de setembre i va haver-hi Uh, un mandat que va sortir d'una de moció del ple, crec que el mes d'octubre o novembre, i per tant el que cal fer avui és donar curs a això. Evidentment, algunes uh, qüestions que crec que és important independentment més que visions que cal tenir, jo crec que l'objectiu hauria de ser tenir altura de, mines, de mires i mirar d'aconseguir un diagnòstic comú. Per què? Pues, per saber què ha passat, què és el que està passant ara i què és el que no hauria de tornar a passar en termes, uh, diguem, de de l'arma social com s'ha creat i, en canvi, sí, què ha de passar per evitar aquestes qüestions. Per tant, també crec que ha de tenir aquesta, aquesta comissió d'experts un caràcter de, de reflexió i de proposta molt important. No? Nosaltres, evidentment, votarem a favor perquè així ja ho vàrem expressar en el plenari i crec que fonamentalment val això. Vols fer una tasca rigorosa i reixida un cop més i fer una valoració el més objectiva possible i un pas més. I una qüestió, volia dir, quan dic un pas més, jo a l'anterior legislatura no hi era, però sí que va haver-hi una comissió d'estudi de, i val a dir que en aquell moment en la, la comissió parlamentària hi va compareixer el conseller llavors de Treball, Afers Socials i Família i la llavors consellera de Salut. Per tant, algú sí que va intentar donar explicacions i donar la cara. Crec que és important que això també ho tinguem en compte. Per tant, votarem en favor, endavant, i estic d'acord amb el amb la més àmplia i diversa participació amb la idea de buscar un diagnòstic comú acceptat per les parts. Gràcies. Moltes gràcies, diputat. Seria el torn del grup parlamentari de Junts per Catalunya. La diputada Titon Laïlla, endavant. Sí, gràcies, presidenta, i de manera molt breu, perquè ho han explicat els companys que, precisament, conjuntament amb nosaltres, doncs, presenten aquesta proposta de resolució. Si una cosa ens ha ens ha deixat la Covid és la necessitat palpable de que el que hem de fer és aprendre'n. Saben que vinc del món de la salut i, precisament, amb tota la humilitat, els primers que hem d'aprendre eh, del que ha passat i quina ha de ser la reacció i com hem d'afrontar doncs, possibles situacions futures que ens puguin venir, és precisament aquesta humilitat de dir que d'això n'hem de treure un aprenentatge important. Per tant, des del màxim respecte i amb tota la vocació de reparació, que sé que, tot i que la vocació és enorme, no? la capacitat que tindrà aquesta comissió o aquest grup de treball o qualsevol altra comissió que fem aquí al Parlament és petita pel que necessitarien les persones traspassades durant aquesta pandèmia a les residències, però també en totes les altres, les famílies d'aquestes persones molt afectades, òbviament, com no pot ser de cap altra manera per aquesta pandèmia, i també els professionals que van estar doncs, en primera línia en les diferents onades i també amb molts graus d'incertesa diferents en la seva actuació diària, en l'exercici de, de la seva feina. Crec que d'aquest grup de treball, precisament perquè pivotarà doncs, a l'entorn dels experts i no dels polítics, i per tant, i com deia a l'inici, té la vocació d'aprendre'n i de reparar, no? i no serà o no ha de ser una arma llancívola Uh, precisament entre els diferents partits polítics, doncs, entenent que pivotarà doncs, al, al voltant dels experts i que la seva voluntat és precisament que en surti un treball rigorós i seriós, doncs, nosaltres creiem que la manera de poder fer tot això és mitjançant aquest grup de treball i per això presentem aquesta proposta de creació. Gràcies. Moltes gràcies, diputada. Seria el torn del grup parlamentari Vox, la diputada Maria Garcia? García. Muchas gracias, señora presidenta. Bueno, tuvimos la opción de crear una comisión de investigación para vislumbrar lo ocurrido en las residencias geriátricas durante la primera ola. Eh, por supuesto, el Grupo del Gobierno y el Gobierno en la sombra, el PSC, eh, votaron en contra. Nos ponemos un poquito en antecedentes. Recordemos que durante la primera ola las residencias eran gestionadas por la Consejería de Derechos Sociales. Y a mitad de la pandemia y ante la desastrosa gestión y el grotesco espectáculo, se decidió que la Consejería de Sanidad se hiciese cargo de parte de la gestión. Por ello, lo el ocurrido no solamente responsable de la Consejería de Sanidad, de Derechos Sociales, perdón, sino también de Sanidad. Eh, nadie se ocupó de los pacientes geriátricos durante la primera ola, y sé bien de lo que hablo. Nadie se ocupó de cubrir las bajas del personal en las residencias geriátricas, nadie se ocupó de dar recursos a las residencias geriátricas y eh, las consecuencias fueron las que fueron. ¿no? Eh, luego, cuando llegué la consejera de, de Derechos Sociales, ya me explayaré en, en todo lo que supuso esta gestión. Pero, verdad, eh, miren, yo estuve en una unidad de críticos COVID durante toda la primera ola, la segunda y la tercera, en un hospital de tercer nivel, haciendo turnos de 12 horas. Y los abuelitos que conseguían escapar, y digo bien, escapar de las residencias geriátricas porque no se hacía ni una sola derivación por orden, debemos saber de quién, eh, llegaban en un estado infrahumano que no les voy a describir. Alguien debe asumir la responsabilidad de esto. Y nosotros votamos a favor de la Comisión de Investigación eh, de los Expertos, pero ya sabemos cómo eh, el Gobierno eh, trata y cómo se, se organizan estos comités de expertos. No hay más que ver a la ex consejera Bergés y a sus expertos del ProCICAT que tomaban decisiones. Eh, que tenían que asumir todos los catalanes y convirtieron a Cataluña en una de las comunidades autónomas con más contagios, más muertos por covid y la que más eh, contagios de sanitarios tenía de todas las comunidades autónomas. Y es que por eso votaron en contra básicamente al gobierno porque al gobierno le interesa señalar a sus compañeros de partido. que no dejan de ser los responsables de lo que pasó en las residencias geriátricas. Muchas gracias. Gràcies, diputada. Seria el torn de candidatura d'Unitat Popular no un cicle per guanyar la diputada Baixa Xanyer. Gràcies, presidenta. Bé, tornem a tenir aquest debat. Ja el vam tenir quan es va presentar la sol·licitud de creació de la Comissió d'Investigació amb la que... A tant els grups que donen suport al govern com el Partit Socialista van donar uh, aquesta alternativa de la creació del grup d'experts com a tècnica de filibusterisme parlamentari. És que no té cap mena d'altra de, de, definició possible. Uh, L'única cosa que estan fent és dilatar en el temps la resolució d'una problemàtica de la que ja sabem quin és el problema. El problema és el model de gestió, que durant anys ha externalitzat l'atenció sociosanitària a les residències, precaritzant el personal, fent retallades de recursos i ara evitant depurar responsabilitats també aclarint els fets de l'atenció d'aquestes persones mortes, recordem, durant la pandèmia per la negligència de l'administració. Per tant, eh, evitar que les persones, les famílies que han hagut de recórrer als tribunals per esclarir la situació eh, que han viscut durant eh, la pandèmia amb els seus eh, familiars, evitar que tinguin una eina parlamentària com són les conclusions d'una comissió d'investigació per donar-los realment alguna cosa a la que poder aferrar ja que abans no hem sigut capaços i dic que hem sigut com a administració pública de donar els eh, eh, recursos perquè aquestes eh, morts no es produïssin. Ara a sobre els hi traiem la possibilitat de que tinguin més eines d'esclarir via judicial eh, aquests eh, fets. Com que seguirem parlant en les següents compareixences sobre eh, l'especificitat del model de gestió que ha provocat aquesta situació. Nosaltres ara no ens estendrem eh, molt més perquè entenem que després continuarem parlant eh, abastament durant les properes hores de, del model d'atenció residencial, que és l'origen del problema. Eh, I parlarem també de les mesures eh, que no s'han pres per part del departament, tot i haver estat aprovades amb aquell ple monogràfic eh, del, de l'estiu de 2020 eh, i per tant eh, anirem desgranant totes aquelles eh, qüestions que continuen impedint que les persones grans estiguin ben ateses. Per part nostra, aquesta proposta de resolució no és més que un exercici d'escorre al bulto per part dels grups parlamentaris del govern, del propi govern i dels grups que també gestionen la majoria d'ens locals que també tenen relació directa amb la gestió de les residències a nivell municipal i l'única cosa que estan fent amb aquest grup d'experts és cobrir-se les seves pròpies esquenes deixant a les famílies desemparades un cop més després que les seves persones ingressades en aquestes residències hagin ja mort. Per tant, no tenen vergonya. Gràcies. Bé, gràcies, diputada. Seria el torn del grup parlamentari en Comú Podem, la diputada Jessica González. Endavant. Gràcies, presidenta. Uh, avancem, que ens abstindrem de nou aquest eh, grup d'experts perquè considerem que no és la fórmula. S'havia acordat per majoria parlamentària s'havia acordat reprendre la comissió d'investigació en aquesta legislatura i el que havia de ser un tràmit, doncs mira on estem. Diputat Moreno, li aconsello que també revisi les actes que jo ho he fet perquè no hi era la, la legislatura passada i això està. ¿vale? Llavors, s'estava demanant una comissió d'investigació i crec que aquí tot, tot, totes som lo suficientment adultes per saber que el rang d'un grup de treball i d'un grup d'experts no té el rang d'una comissió d'investigació. No té les mateixes conseqüències. Vale? Llavors, quan tu estàs en un grup de treball parlant d'experts, que quan, quan parlem d'experts de, de, o sigui, sembla que estem posant un munt de tecnicismes a una autèntica tragèdia, a un autèntic desastre que va passar. Llavors, aquest no és el model, aquest no és la fórmula, però el govern, i en aquest cas Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i el PSC han decidit que aquesta és la fórmula. Nosaltres considerem i mantindrem i per això ens abstenim perquè quan un governa ha d'assumir responsabilitats, no només ha d'investigar. O sigui, en les intervencions que he sentit he, he notat certa, cert de condescendència i fins i tot de, de no? com, com un acte de constricció. No? Bueno, ens hem equivocat i hem d'aprendre els errors i, i pues, vamos pa'lante. pues no, quan un governa ha d'assumir responsabilitats. Això no es tracta només de penedir-se, i de, i de veure que no es torni a repetir. Això també, evidentment. Però es tracta d'assumir responsabilitats. No estem garantint el dret a la veritat, el dret a la justícia, el dret a la reparació de les famílies. I aquesta no és la fórmula. Llavors, nosaltres som... Un... A veure si, si d'alguna manera assumim que som una institució pública, que hem d'assumir responsabilitats, no només eh, amb, amb aquests tecnicismes, no? de dir, fem un informe, carpetazo i palante. Totes les morts que ja sobre no s'han assumit responsabilitats. En el seu dia va, va dimitir el, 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 a tota la cúpula que estava al, al costat de, de, del conseller eh, Shakir El Homrani, però ell no, no, no va assumir responsabilitats polítiques. Llavors, nosaltres aquí volem anar més enllà, i una comissió d'investigació que digui com ens hem equivocat i com no ens tornem equivocats sense mirar el model fruit de polítiques que grups que estan ara mateix i que tenen la Conselleria de Drets Socials han estat responsables. Si estem aquí és per aquest model que respon també a uns interessos econòmics d'externalització, a uns interessos econòmics també d'amiguismes a l'hora de, de la concessió, uns, uns, uns criteris que primen l'economia i que primen els diners enfront del model d'envelliment, de, de cures i, en aquest cas, residencial. Llavors nosaltres, tornem a dir, ens abstindrem. Al proper, proper punt parlarem més en detall de, del protocol, però eh, insistirem en que aquesta no és la fórmula, que evidentment formarem part del grup de treball perquè eh, és el que s'ha acordat, però que una comissió d'investigació era el que s'havia demanat, era el que havíem de fer, era la responsabilitat que havíem d'assumir i això no ho estem posant aquí. Al final, aquí doncs, ha passat el que al Madrid de Jusso, a vegades ens, ens creiem superiors, però acaba patissant exactament el mateix. Així que ens abstenim i seguim la discussió i el debat sobre aquest punt durant la compareixença de la consellera. Muchas gracias, diputada. Sería el turno del Grupo Parlamentario de Ciudadanos, al diputado Joan García. Sí, gracias, presidenta. La historia de la Comisión de Investigación, además que yo viví de cerca en la legislatura pasada, es sencilla. Después de la pandemia, en plena pandemia, los grupos de la oposición esencialmente decidimos eh, presentar o pedir una comisión de investigación para resolver y aclarar responsabilidades del gobierno y en este caso de la administración y de todas las instituciones, pero evidentemente, eh, tal como ocurre en este Parlamento, pues se acabó la legislatura y eso no mm, pudo o no pudimos llegar a, a conclusiones eh, sobre, esas, sobre esos objetivos que tenía la comisión de investigación. Eh, nosotros hemos sido coherentes. Y lo que hicimos esencialmente es eh, firmar una petición de reactivación, de hecho, nosotros lo consideramos de reactivación, aunque sea de creación de una nueva comisión de investigación, para seguir investigando aquello que no se pudo investigar prácticamente eh, pues por la situación en la que nos encontrábamos en la legislatura anterior. Por eso firmamos junto a los comunes, eh, que por, por, seguramente en el modelo de gestión está alejadísimo el suyo del nuestro, pero queríamos saber exactamente qué es lo que había pasado y por eso eh, creemos que era esencial que los mismos grupos que habíamos firmado en esa legislatura la petición, en este caso eh, el Grupo Socialista, pues se sumaran. Yo aún no he entendido, no lo entenderé. Porque el Grupo Socialista no quiere firmar eh, o no ha querido firmar o no ha querido apoyar esta comisión de investigación. Da igual, puede ser que hayan cambiado las mayorías. A lo mejor esa es una de las de las evidencias de que de que ya, eh, el, digamos, el primer grupo de la Cámara sea el Partido Socialista ya no sea Ciudadanos. Y entonces pasan estas cosas que se rebajan algunas de las pretensiones de fiscalización del Gobierno. No sé lo que es. Posiblemente sea eso, pero yo en eso posiblemente no deba entrar. Pero lo que sí que tengo muy claro, lo que sí que tengo muy claro es que vamos a seguir eh, intentando que se resuelvan eh, aquellas dudas y todas las preguntas que nos hacíamos precisamente durante la pandemia. Yo tengo aquí la intervención, de hecho, de mi compañera Noemí de la calle, con toda una serie de preguntas, toda una serie de necesidades de conocer lo que había ocurrido durante la pandemia que no se han respondido. No se han respondido y no las vamos a responder con un grupo de expertos. Porque un grupo de expertos en el que cada grupo decida. Uno de ellos para decidir y hablar sobre el modelo de residencias de Cataluña es básicamente perder el tiempo. Es imposible, vuelvo a decir, igual que lo he dicho antes. Yo me puedo poner, posiblemente nos podemos poner de acuerdo en toda una serie de preguntas. Con los comunes, con, con otros grupos que están alejados, como la CUP, o con otros grupos que están alejados de nuestra, nuestro modelo de residencias. Lo que seguramente no vamos a conseguir es ponernos de acuerdo en el modelo de gestión de residencias. Y eso es lo que hace el Grupo de Expertos Pero son dos cosas distintas. El grupo que estamos votando aquí es un grupo en el que se van a abrir debates interminables, sin conclusiones, y que no va a depurar responsabilidades. Y queremos depurar responsabilidades por dignidad, por dignidad. Es muy sencillo. Es que creo que rebajar eh, precisamente esas pretensiones no, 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 no pone en valor esta institución. Y este es un problema para nosotros grave. Evidentemente, no nos vamos a poner, vamos a abstenernos, vamos a participar en este grupo de expertos, vamos a perder todos el tiempo juntos. Me parece muy bien que, que hablemos sobre el modelo de residencias, pero vuelvo a decir, vamos a seguir insistiendo. En esa comisión de investigación. Lo volveremos a traer a este Parlamento. Vamos a insistir, porque creo que es importante que se depuren y que se respondan todas las preguntas que mi compañera Noemí de la Calle y que todos nosotros nos hacíamos precisamente en el 2020 y en el 2021. Muchas gracias, presidente. Bé, moltes gràcies, diputat. Doncs, acabat el debat, procediríem a, a la votació de la proposta. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. Vots no. contra el bé. D'acord. Doncs quedaria aprovada la proposta amb 13 vots a favor del Partit Socialista de Catalunya i Units per, Ai, perdó, Grup Parlamentari de Socialistes de Catalunya i Units per Avançar, Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Catalunya i Grup Parlamentari Vox. I tres abstencions de candidatura a Unitat Popular no cicle per guanyar en Comú Podem i Ciutadans. Molt moltíssimes gràcies, presidenta. M'acompanyen dos directores generals, la, directora, la Montse Vilella, que és la directora general d'Autonomia Personal, i la Maria Rosa Pons, que és la directora general de Provisió de Serveis. Ara no hi som, però bueno, vull saludar al públic que ens acompanyarà, que són la coordinadora de residències Ara, saludo, volia saludar al públic que ens acompanya, que és la coordinadora de residències 5 mes 1 i compareguem doncs, per poder explicar eh, quin ha estat l'impacte de la cinquena onada en la pandèmia de la Covid-19 en les residències per la gent gran i les mesures previstes per fer-li front, però entenem que eh, des, de que es va sol·licitar la compareixença doncs, ja ha passat també la sisena onada i, per tant, si els sembla, el que farem serà, en certa manera, explicar eh, doncs, com ha anat la En quéena la y la cizena y la cizena unada. em sembla que el gestor de la comissió us ha passat una, una documentació em, en, en certa manera el que volíem també és situar una mica com s'ha viscut o com hem viscut des del, també des del departament eh, doncs aquestes cinquenes o sisena onada i per començar doncs, també vull agrair la feina doncs, que evidentment ha fet el, el sector i, i per descomptat doncs, també lamentar i donar el nostre més sentit pèsim doncs, a les famílies que per desgràcia, doncs, aquesta pandèmia eh, els ha apartat doncs, de, dels seus familiars perquè, per, les seves, defuncions. La pandèmia és evident que ha invisibilitat molts, molts sectors, persones amb demència, les persones que viuen en les residències i que pateixen algun tipus de soledat, però també la dels cuidadors i la de les cuidadores. Ens hem acostumat durant la pandèmia sempre a felicitar els professionals sanitaris, que evidentment els felicitem, però també els professionals que han treballat doncs, en els entorns residencials doncs, també han patit hem patit molt durant, durant tots aquests períodes, de, doncs aquests períodes de pandèmia. Per emmarcar una mica el que va passar quan vam arribar al departament a la, i ens vam trobar doncs, en la cinquena onada, eh, de fet, aquesta cinquena onada, a diferència de les altres, les altres doncs, va, van, van arribar d'una doncs, manera doncs, molt virulenta, eh, no estaven, no estaven preparats, tampoc la gent no estava vacunats, no hi havia EPIs, bueno, tot, això, tot, tots els elements que, en certa manera, tots sabem que és el que va passar amb les primeres i segones onades. El que va passar en la cinquena onada és que els residents, la majoria dels residents ja estaven, ja estaven vacunats i el, que va, i, el que, i el que es trobaven quan van veure que la Covid tornava a entrar una altra vegada doncs, en les, en, les, residències, no només els propis residents sinó els propis professionals van caure en, en, un, en un desànim molt gran perquè pensàvem que la vacuna doncs, havia, ens havia de protegir, ens havia de protegir per aquesta, aquesta cinquena onada des dels departaments, tant des del Departament de Salut com el Departament de Drets Socials. Ens vam activar el, max, el més ràpidament possible i eh, a mesura que anaven passant els dies, dir, en pocs dies, doncs ens vam adonar que la incidència de la mortalitat, però no de la incidència de la contagi del virus, doncs era diferent d'aquesta cinquena onada a la primera, a la primera onada o a la segona onada. I bàsicament la diferència més enllà doncs, dels protocols que ja tenien les, les residències implementats, doncs la vacuna hi havia, hi havia jugat un paper, un paper doncs, força important. L'activació dels dos departaments ha, ha estat constant des de des del primer moment es feien reunions setmanals, reunions setmanals on hi participaven no només les dues, les dues directores generals, la directora general de Planificació, l'Aina la, Plaza o la Montsivilella, la directora general d'Autonomia Personal, sinó, a més a més, d'algun tècnic del Departament nostre, però sobretot tècnics del Departament de Salut, de Salut Pública, Vigilància Epidemiològica o d'Atenció Primària, Planificació, Metges de Família, eh, etc. I el que feien en aquestes reunions, que eren setmanals, és analitzar doncs, com anava evolucionant la pandèmia en els centres de les incidències també que hi havia en la comunitat i també les evidències científiques doncs, que ens arribaven o bé de, o bé de l'Estat o bé de les mesures que es preneien en altres, en altres països del món la voluntat, doncs, quina era. Tot i la por inicial, que no sabíem com acabaria afectant aquestes noves variants doncs, en les persones més vulnerables, la voluntat sempre ha estat la d'intentar trobar l'equilibri i a vegades doncs, ens ha costat una mica trobar l'equilibri entre eh, doncs, el, la, intentar resguardar a la gent gran, que al final són les més vulnerables, doncs, de, de problemàtiques que compliquessin la seva fràgil salut, però també intentar almenys també vigilar la seva salut emocional. Per això, com que, de fet, la compareixença inicialment l'havíem previst per explicar-vos com havien funcionat els protocols i realment, quan, aquí ho tinc escrit, però és com, a, és com a feixuc perquè cada setmana doncs, els protocols anaven variant i amb aquesta voluntat de transparència el que fèiem, si el dilluns es reunien els dimecres, sempre fèiem una nota de premsa explicant als centres que, doncs, que com, a, com, a, com evolucionava, evolucionava la incidència dintre dels centres, el, el número també de defuncions de i també els protocols que anaven, que, que anaven anant ajustant setmana a setmana, hem cregut que era interessant doncs, que us poguessin fer arribar aquesta informació, primera per, per no haver-ho de llegir ara, que al final és, és feixuc i també perquè vosaltres mateixos també pugueu anar contrastant perquè allà intentàvem posar doncs, això, a mesura que el Covid doncs, augmentava, evidentment eh, augmentaven el, els, els protocols i quan el Covid doncs, anava baixant doncs, també intentàvem fer aquesta, aquesta resituació, resituar una mica la situació. Per tant, com dèiem, eh, estem convençuts que la principal, eh, la principal eina que hem tingut en aquesta cinquena i sisena onada, a diferència de les altres, ha estat la vacuna. Eh, especialment les persones que han pogut anar tenint la vacuna amb una pauta completa. El 15 de juliol ja hi havia el 94% dels residents amb pauta completa i els professionals estaven amb un 88% anem avançant a l'octubre, el 96 i el 91, fins, que, fins al 2 de febrer, diré d'una punta i l'altra perquè es vegi com va evolucionant, els residents ja hi havia el 97% en pauta completa, 95 encara amb en dos dosis, i els professionals doncs, ja estàvem amb el 92,3% de pauta completa. S'ha de dir que molts cops a el fet de que no, no estés amb un nivell més elevat de professionals vacunats és perquè, com sabeu, la incidència de, la, la incidència de les baixes també a vegades provocava que venien professionals nous doncs que a vegades potser no tenien les pautes, les pautes completes a banda del tema de les vacunes, que insistim, ha estat l'eina que més ens ha ajudat a poder passar doncs, aquestes dues onades, es van incrementar d'una manera molt significativa tots els cribatges, a diferència de les primeres onades, que no teníem ni tants TARS ni, ni tantes PCRs. Perquè vam fer una idea, en la cinquena onada es van fer fins a 124.250.000 PCRs i 21.700 TARS. I en la sisena onada es van fer 203.381 203. PCRs i 54.871 TARs. Entre els casos confirmats, i també hem de pensar que els casos confirmats de la, de la primera a la quarta onada no, no, no teníem tants TARs ni tants PCRs com tenim ara en aquests moments, però hi havia es van comptabilitzar 50.630 casos confirmats. I perquè ho feu una, us feu una idea de com ha entrat la Omicron i com ens ha afectat a, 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 tots, vull dir, de fet ja ho hem vist amb les dades de la població en general, la sisena onada amb contagis de Omicron van ser de 15.062. Per tant, 50.000 en el total de tota la pandèmia, 15.000 són d'aquesta darrera onada. La major incidència en aquesta cinquena onada va ser la setmana del 19 al 23 de juliol, on es van confirmar 170 casos, i en la sisena onada, les setmanes del 14 al 27 de gener, on es van comptabilitzar el dia 24 de gener 688 casos. La situació en les residències, com sabeu, a l'hora de poder eh, treballar d'una manera més segmentada, es van classificar en residències blanques, taronges i, i vermelles. En la, en la cinquena onada, el major nombre de residències vermelles és el dia 9 d'agost amb 126 residències vermelles i 204 de taronges. I en la sisena onada, el 24 de gener, amb 316 residències vermelles i 390 residències taronges faig una mica de quadre de classificació també perquè ens siguem una mica conscients de com ha anat l'evolució de la pandèmia amb els contagis i les defuncions que tenim comptabilitzats. Uh, si en la primera onada, bueno, la, tenim les entre onades i també entre onades, eh? però fiquem només, a la primera onada es van comptabilitzar 14.857 casos, insisteixo que en aquells moments no teníem les eines que tenim ara en aquests moments, i va haver 5.963 defuncions. En canvi, per exemple, en la sisena onada, es van comptabilitzar 15.000 casos, per tant, mireu que és pràcticament el mateix nombre de casos, 14.000 o 15.000, i en canvi va haver 401 defuncions, la majoria de les quals no era, no era com a la primera onada ciutadans que morien de Covid, sinó que com que són persones amb una salut molt fràgil, el que feia la Covid era descompensar-los com amb, les, amb, els episodis de grip o així, i llavors entra, entraven i malauradament doncs, eh, doncs, no, no, superaven, no superaven la malaltia, però perquè veieu les dades, eh, el mateix nombre de casos confirmats en un moment gairebé 6.000 defuncions i en cas que està última onada 400 defuncions. La, to, el total de defuncions durant aquesta pandèmia, des de la, 1, des de la primera onada a la sisena, han estat de 9.628 casos i el dia i la, i la i la i els majors números de casos van ser de la primera onada a la quarta onada amb 8734 casos, que això és el que això és el 91,8%, en canvi a la cinquena onada 342 casos, que és el 3,6% o en la sisena onada 401 casos, que és el 3,7%. Totes aquestes dades el que mostren és que la variant Omicron hat ha, ha entrat d'una manera molt, molt gran dintre de les residències, però que gràcies doncs, a les mesures adoptades i també als efectes doncs, de la vacuna, per sort, doncs, no hem de lamentar el nombre de defuncions que van tindre les primeres onades durant tot aquest temps, com, ell, com els he anat explicant, des del Departament de Drets Socials, però sempre, evidentment, eh, sota, eh, amb, amb l'ajuda, la, no amb l'ajuda, perquè de fet ho feien ells i nosaltres ho, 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 en, en participàvem. No? S'han estat establint diferents plans i protocols que s'han anat adaptant a les residències en funció de com anava doncs, l'epidèmia a nivell comunitari i també dintre dels casos. Només perquè en tingueu un exemple, per exemple, el dia 20, el 21 de juliol que hi va haver 250 persones residents amb, eh, en residències geriat hi havia 256 persones amb, amb, amb malaltia amb Covid detectat i 449 professionals positius o el dia 29 de juliol, que hi havia 630 casos actius a les residències, o bé el dia 4 d'agost, que n'hi havia 672. Llavors, les restriccions anaven variant en funció de com pujaven o, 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 o anaven baixant els casos. El dia a l'agost, el dia 11 d'agost, comença a haver una davallada de casos i ja comptabilitzem 429 persones. Quan el, 4, el dia 11 d'agost, 429, quan el dia 4 d'agost en teníem 672. I així, doncs, anàvem, anàvem variant i s'anaven adaptant. Bàsicament, els, les mesures que s'han anat adaptant i els protocols que s'han anat, a, anat implementant en les, en les residències, jo crec que no tenen res a veure amb, les, amb els protocols que es van, que es van implementar en, aquelles primeres onades, en aquestes onades perquè sabíem que ens protegia la vacuna i sí que és veritat que això, sobretot, va ser quan vam veure que la vacuna els protegia de, la, de les defuncions, vull dir que tot i que es contagiaven, doncs anàvem veient que les situacions eren, asintomàtiques o tenien una sintomatologia, una sintomatologia lleu, lleu eh, bàsicament i majoritàriament doncs, les visites eh, eren permeses, es va baixar de dos a tres, podia haver sortides dels familiars i s'anava augmenta, augmentant o disminuint eh, doncs, el tema dels cribatges als professionals, tant si estaven vacunats o no vacunats, perquè pensem que la complexitat doncs, tant en els residents com els familiars com en els professionals doncs, era la complexitat aquesta de si estaven vacunats o bé no estaven vacunats. Segurament va haver un període que és quan al juliol doncs, la punta de la Covid era molt més alta, que segurament va ser l'època més on es va haver una, més, una restricció més gran que durant de fet poc temps, durant uns 20 dies, doncs és el, la, el, els residents no podien sortir a fer sortides curtes al carrer, sinó si havia de ser sortides, havien de sortides de més de 3 dies. Però insisteixo que s'anava regularitzant. Molts cops, de vegades, jo mateixa pensava, molta dificultat, perquè molts protocols diferents, no? Però la voluntat era, tant del Departament de Salut com el Departament de Drets Socials, era anar adaptant els, els protocols, sobretot també per intentar, doncs, que la vida de les persones residents doncs, estigués el, el, el mínim possible doncs, que tingués aquest tipus d'afectació. Ja en la sisena onada amb la Omicron, doncs, el 24 de novembre comencem amb 49 casos, però el 2 de desembre ja en tenim 72, el 22 de desembre en tenim 221, el 29 de desembre en tenim 367 i la punta la tenim el 5 de gener, no, no, el 5 de gener en tenim 708, i la punta la tenim el 26 de gener amb 3.845 casos. A partir del 26 de gener torna a baixar i baixem doncs, 2.600 casos. Per tant, una mica, i podeu, podeu anar comprovant eh, com, com s'han anat adaptant els, els protocols doncs, en funció també de com anava eh, augmentant també els casos de, de la Covid dins de les residències. Altres mesures que ja es van implementant en les primeres, en les primeres onades i que, evidentment, doncs, ara també han continuat, són millores en la sectorització, també de, de, a través dels aïllaments alle, la, i, i, la, i la pròpia protecció. En aquests moments, eh, i ara començarem a revertir aquesta situació, doncs, continua havent un 2% de places lliures dintre de les residències, a mesura que les, no, no ompliem les places buides justament per intentar esponjar doncs, aquests espais i a més a més doncs, va haver la contractació de residències buffer, de places buffer, per a que quan hi hagués brots dintre de les residències poder eh, doncs, traure doncs, aquestes persones d'aquests lloc, d llocs, eh, residències vermelles per portar-los a, portar a altres llocs. Per a la cinquena onada, 441 persones han pogut anar a aquests fer reservats i a la sisena onada 416. A més a més, també una altra de les mesures és que s'ha estat pagant a través de, del decret que així ho regulava un sobrecostos Covid a les residències per poder doncs, fer front Resupost, sobrecostos Covid que haurien d'anar dirigits a higiene, a personal i a EPIs en les residències amb una quantitat de 196,30 euros al mes, les llars residències 62,80, els centres de dia 60 euros. Són eh, bueno, sobrecostos que en aquests moments doncs, també, doncs, encara s'estan pagant i que també estem ja reajustant tot, aquest, tot això que us estem comentant o estem reajustant també amb, amb el Departament de Salut eh, bon, s'han mantingut els EPIs i sobretot també des del Departament de Salut la disponibilitat dels EPIs i TARS per poder-ho fer doncs, als, als, professionals. Per últim, constatar que atès a de l'elevada incidència de la variant Omicron, eh, també la incidència en els professionals també ha estat molt alta i, i hem tingut dificultats reals per poder eh, anar suplint doncs, aquest personal que s'anava posant, que anava caient de baixa. Eh, Només per concloure, gràcies a l'elevat eh, percentatge de vacunació en les persones residents i més, també en els professionals, així com les mesures implementades, l'impacte de la cinquena i de la sisena onada en els centres residencials doncs, ha estat molt menor, ha estat molt menor, a, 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 especialment en, en, en defuncions, però no en, en contagis. Eh, encarem aquesta nova etapa amb, amb protocols més actualitzats, també amb major obertura de visites i de sortides. Eh, la variant no Omicron doncs, ens ha ensenyat que, que entre, però que doncs, la, seva, la seva incidència doncs, en les persones, o bueno, en els ciutadans en general, però especialment en les persones grans, doncs, és molt menor i, per tant, entenem doncs, que ara les residències ja han de començar a ser espais més, més oberts on la convivència pugui ser doncs, la, que, la que tots volem perquè els nostres residents, la nostra gent gran, doncs consideren les residències doncs les seves llars i puguem de, acabar de medicalitzar doncs aquests centres residencials. I a la vostra disposició, doncs per si podem donar doncs, alguna altra de les ajudes i com la, la Montse doncs, ha estat una de les persones que des del juliol cada dilluns s'han estat reunint, segur que em, doncs, em podrà... Des del maig, exacte, sí. Dimats, dimats, ah, els dimarts, doncs els dimarts, doncs segur que, es podrà, que ens podrà, doncs, si teniu algun dubte, podrà ajudar-nos a clarificar-lo. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, consellera. Bé, en aquest cas tindria la paraula el grup proposant del grup parlamentari en Comú Podem, la diputada Jessica González. Gràcies, novament, consellera, per, per atendre aquesta petició que l'havíem fet l'octubre i ha plogut molt. Des de llavors li donem la benvinguda també a les directores que ens acompanyen i a, a la coordinadora residència 5 més 1, també hi ha entitats i col·lectius com el Moviment de Residències per Catalunya, Amnistia Internacional, que han estat treballant sobre aquest tema i que no han pogut assistir avui, però els saludem i, i, i honorem la seva feina també amb aquesta intervenció que, que fem ara I, i hem sol·licitat la vostra compareixença també amb, amb, en línia no, amb, amb les demandes que ens feien de, des d'aquestes entitats i col·lectius. Llavors, bueno, ha passat molt, no? Des de, en aquell moment parlàvem del, del protocol del setembre, em sembla que van votar l'octubre la compareixença, i cada setmana, com vostè bé ha dit, eh, bueno, ha citat un munt de modificacions en funció del moment pandèmic i, i de l'evolució eh, dels casos a les residències, eh, i no entraré molt en, molt en detall, però d'entre les coses que, que han destacat no, del, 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 des, de, des d'aleshores de és u bueno, la votació que, de, que vam tenir al novembre al ple en contra de la comissió d'investigació que ja hem dit que no és l'eina i ho tornarem a repetir eh, perquè no dona, no dona responsabilitats i en segon lloc s'han continuat fent protocols però hi ha hagut una constant i aquesta constant, que no la diem nosaltres, sinó que està a molts informes d'Amnistia Internacional eh, i, i de les famílies també que han, que han denunciat, el que hi ha hagut és una vulneració permanent de drets fonamentals de les persones grans. Hi ha hagut una deshumanització eh, de, i una regulació no?, de les persones que, que a vegades no tenien res a veure amb el que estaven vivint, visquent al carrer, no?, hi havia una regulació exclusiva de les residències que evidentment s'entén en tenen part perquè estem parlant d'un dels col·lectius més afectats i més, bé, més, més vulnerables en, en torn a la, a la pandèmia, però que això no justifica la deshumanització amb la que s'ha tractat a, a la població. Ara estem en un moment que a dia d'avui, quantes visites es fan per setmana, la duració d'aquestes visites, la relació amb les famílies continuen sent un, un absurd, tenint en compte el percentatge de vacunació uh, que tenim i quan parlem i la, la, la el to general que tenim és tornar a, a la normalitat eh, i recuperar tots els trets de les persones, a reunir-nos, a tenir vida social, etc. les persones grans van tres passos eh, per endavant. No? no tenen un contacte normalitzat amb la família i ara mateix el que en trobem és que les directrius i els protocols que la Generalitat està emetent no deixen de ser recomanacions, i es deixa a discrecionalitat total de, de les residències que en funció de la seva capacitat organitzativa i tenint en compte que aquesta capacitat organitzativa depèn d'uns recursos determinats i d'uns interessos econòmics determinats, llavors clar, la, el, garant, el garantiment d'aquests drets fonamentals està en, man, en mans d'empreses que segons les seves capacitats repeteixo, doncs, decideixen fer una cosa a, l'altra. A dia d'avui tenim visites reduïdes només a família, dos familiars per visita i com i, i per exemple, es continua demanant eh, eh, cita, cita prèvia i vostè ha parlat eh, específicament de com això afecta la salut mental i emocional de les persones eh, resident. residents. No? Si anem al, al protocol del 14 de febrer, de fa, de fa un parell de, de dies, no tenim com, per exemple, eh, treballadors vacunats i si no vacunats que siguin contactes a ser positiu poden continuar treballant mentre els tests surtin eh, negatius i això no sabem quin sentit té tenint en compte que els treballadors doncs, són els vectors principals eh, de, de contagi no? en aquest cas eh, es confina a persones sanes vacunades en habitacions individuals 10 dies, però deixen treballar els no vacunats. No, això no ho entenem i, i m'agradaria que ho pogués eh, aclarir. Aquí podríem seguir anunciant mesures absurdes a dia d'avui quan tenim discoteques obertes i no tenim aforaments gairebé eh, en lloc no? i que una persona només pugui visitar 30 minuts i amb cita prèvia als seus, als seus familiars. No? Eh, Amnistia Internacional, que ha fet molts informes, no? es parlaven de recomanacions específiques i ahir ens feien arribar a molts grups parlamentaris d'aquesta cambra preguntes concretes que després d'una reunió, que em sembla que va obtenir al setembre o, o a l'octubre, estaven molt decepcionats, no molt decebuts, de que en un any i mig de pandèmia, ara gairebé dos, no s'havien implementat eh, mesures per instaurar un nou model residencial. Llavors, les preguntes que traslladem en aquest sentit que són d'amnistia i que segurament treballades en moltes entitats i famílies, són eh, quines millores s'hi han introduït en el sistema d'inspecció de les residències no? i en aquesta transparència quines mesures s'han desplegat per garantir l'anonimat de les denúncies o queixes, perquè també sabem que això evita que les treballadores exposin el seu lloc de treball, tot i que estan en una situació superprecària. Eh, què s'està fent per garantir això? Quins indicadors i mesures han establert per adaptar els recursos i el personal a les necessitats reals d'atenció de, dels residents? quines mesures s'han desplegat o previst per assegurar la participació de la gent gran i les seves famílies, i això és superimportant, les seves famílies en les decisions que afectin, que els afectin relacionades amb el model residencial i així com involucrar res, a la resta de la societat civil que treballa i representa a, a la gent gran. Una altra demanda eh, específica que, que s'ha fet i que no s'ha complert fins ara és un canal de comunicació, un telèfon, una, una cosa que sigui fàcil, una eina fàcil per a les famílies per tal de, en casos de vulneració d'aquests drets, no? del dret a, a, a tenir un contacte normalitzat amb, el seu, amb els seus familiars, doncs com poden comunicar-se amb la Generalitat, que al final és qui té la competència i qui té la responsabilitat de, de garantir eh, aquests drets, eh, com creem una eina de, de denúncia i que sigui fàcil. Aquesta és una, una altra demanda eh, que fem, que des dels col·lectius es fa i que no ha tingut fins ara resposta. Eh, llavors, consellera, gràcies per totes les dades que ens ha donat, o sigui, mol, molts números i, i sabem que hi ha una intenció, però quan després veiem com les ràtios al setembre han baixat, no, no entenem com podem estar transformant el model quan el, la ràtio per gericultor continuar fins i tot per sota de, dels mínims establerts. Llavors, ens costa creure i ens costa veure com estem caminant cap a un nou model. Eh, bueno, aquí tinc, bueno, no, tinc, tinc la informació que, que ho corrobora eh, quan veiem que fins i tot estem passos eh, enrere. Novament, eh, gràcies i atentes a la seva resposta. Moltes gràcies, diputada. Seria el torn de l'Unit Parlamentari Socialistes de Catalunya Nits per avançar el diputat Raül Moreno. Gràcies presidenta, gràcies consellera, ben trobada senyora Vilella, benvinguda novament al Parlament de, de Catalunya. Uh, set, tinc set minuts i per tant poc temps uh, per fer l'exposició aniré al, al gra. Primer el reconeixement als professionals de les residències, Els directors, els al, agricultors, les agricultores, a les professionals en general que s'han posat davant d'un problema tan greu des del principi de la pandèmia, posant la seva vida en risc, la de les seves famílies i, per tant, a tots aquells que han estat al peu del canó, a aquelles que han estat al peu del canó, gràcies, gràcies per tot. 26.300 persones han mort des de l'inici de la pandèmia, 4.723 a les residències i 3.622 que no són classificables i, per tant, aquí en podem trobar tot. I faré cinc elements que jo crec que són fonamentals i després una sèrie de preguntes pel que fa no només a l'efecte de la cinquena i sisena onada, que efectivament amb, la, amb les vacunes dels professionals i dels residents no té res a veure amb el que vam viure al principi, i per tant l'efectivitat de la vacuna, jo crec que aquí ens hem de felicitar tots plegats, el govern d'Espanya, el govern de Catalunya, el conjunt de la ciutadania responsable d'aquest país que s'ha vacunat, efectivament s'han incrementat els cribatges, però tot i així hi ha alguns elements que jo crec que s'arrosseguen des de l'inici i que també s'han donat ara en la cinquena i sisena onada. No? En primer lloc, constatem una certa manca de coordinació entre la Generalitat i les residències. Ha millorat des del principi, recordo que el mes següent de posar en marxa la Covid hi havia 250 residències que no teníem informació. Però continua aquesta manca de coordinació. Hi ha una certa disparitat de criteris, hi ha un excés de protocols, de vegades difícils d'entendre, de vegades difícils de seguir, poques ordres i moltes recomanacions i el que jo trobo a faltar que són pocs mecanismes de control. No sé si som capaços, sota del nostre punt de vista no, de saber si la residència està aplicant el protocol al 100%. I si fa algun tipus de discrecionalitat a l'aplicació del protocol, per què ho fa i com ho comunica i com se n'entera la pròpia Generalitat de, de Catalunya. Segon element, problemes de personal. S'han incrementat les baixes, s'han incrementat les baixes. Tenim dificultat per trobar professionals, per diferents motius. Per les condicions sanitàries, de la feina a la que s'exposen, fonamentalment per les precàries condicions laborals i de sou que tenen. I, per tant, aquí tenim un problema greu. Si volem reformar el sistema de cures, ens hem de posar amb això. Tercer, dèficit d'atencions als usuaris i familiars. Les ratios són molt baixes porten sent baixes des de l'any 2011. Són baixes, no pot ser. No podem continuar així. Desatenció, sobretot en els torns de nit. Manca de control dels mecanismes de participació del centre. Familiars que no saben el que està passant dins. Residències que no donen explicacions i no passa res. Consells de participació que no funcionen. Això no són diners, eh? Això és una qüestió de mecanismes de control. Sistema d'inspeccions defectuosos. Ja n'hi ha prou. Hem de canviar el sistema d'inspecció. Es fan poques. Hi ha poc personal d'inspecció. No s'inspeccionen elements de qualitat. S'avisa abans d'inspeccionar. No pot ser. No hi ha retorn als usuaris ni a la població de quines han estat les residències inspeccionades i si han estat o no eh, subsanat els problemes que s'han pogut detectar. Opacitat a la inspecció. I 5, infrafinançament del sistema. Cartera de serveis congelada des l'any 2011. Vaig escoltar la consellera que tenia la intenció, com a mínim, de desbloquejar alguna part de la cartera de serveis socials. Voldria saber si ens pot concretar quines són. Increments salarials mínims i de finançament de les places que no trobem pressupostat en aquest pressupost. No sabem si finalment aquell acord que va arribar al govern el febrer de l'any passat s'aplicarà també eh, per l'increment de les places en aquest any. Places buides per criteri del govern aquestes places de contingència que el sector està preocupat perquè no sap si cobrarà o no cobrarà finalment. Voldria saber quantes de les places de les places buffer s'han ocupat durant aquesta cinquena i sisena onada. Quant tant per cent de les places buffer s'han pogut ocupar durant aquesta cinquena i sisena onada? No hi ha finançament per incrementar les ràtios, aquesta és una realitat, i cap euro per construir noves residències públiques. Miri, -ho. Solucions, en poden haver-hi moltes, propostes també. Només li demano, consellera, que s'agafi les 58 propostes que es van aprovar el juliol del 2020 al ple monogràfic de residències. 58 propostes, algunes també dels grups parlamentaris que donen recolzament al govern. Allà ho té tot, tot el que s'ha de fer. Jo li demano que l'apliqui, que apliquin algunes, perquè la gran majoria, la immensa majoria no estan aplicades. I ja es parlava de transparència, ja es parlava de ràtios, ja es parlava de cartera de serveis socials, es parlava justament d'una reforma en les inspeccions, es parlava de tot això que fa dos anys que no es fa. I ha arribat un moment en el qual nosaltres, que hem fet des del punt de vista parlamentari tot el que estava a les nostres mans, ens trobem en el mateix punt. I les famílies amb raó es queixen que aquí no hem avançat. El del model està molt bé. Si ja estem d'acord amb el model, s'ha acabat el model, construir, ja hem, ja hem fet aquest debat, no és el model és què fem, què canviem, quines coses concretes canviem. I aquestes les hem de poder fer. Preguntes. Algunes han plantejat perquè venien també d'Amnistia Internacional. Han millorat la recollida de dades segregades a l'àmbit residencial, pel que fa a l'impacte de la Covid. Hi haurà un nou decret d'inspeccions? Sí o no? Es comprometen vostès a canviar les inspeccions de les residències? vosaran més personal? Es pot inspeccionar sense avisar? Reunirà el sector per una nova normativa d'inspeccions? El sector va proposar una nova normativa d'inspeccions, no fa molt. Ho canviem o no ho canviem? Volia saber, el que li he dit abans, quines fitxes de la cartera de serveis vol eh, modificar en, en relació al seu compromís inicial. Si hi haurà un increment de les ràtios de professionals a les residències demano sinceritat, és a dir, si no és possible perquè pressupostàriament no és possible, ens ho diuen i intentem cercar altres solucions. Però, en tot cas, siguem sincers en això. No? Publicarà, com li demanava el Parlament al juliol del 2000, les inspeccions fetes, les deficiències detectades i la seva subsanació a la web de la Conselleria? Té dret un ciutadà a saber si la residència que vol triar ha estat inspeccionada, de quina manera, quines solucions o quins elements s'han rectificat? pagarà els llits buits per ordre de la Generalitat de Catalunya que encara no s'han pagat d'aquells que estaven reservats, que Salut va reservar en funció dels CAPs per si hi havia un augment de la demanda? S'incrementaran, acabo presidenta, en els mòduls en un 3% tal com el seu govern va es va comprometre l'any passat, si ho té o no ho té pressupostat? I quan tindrà, senyora consellera, una, prevista una planificació, una concreció de quantes places col·laborades, concertades, hi haurà aquest any. Portem un any de govern i no sabem on aniran les places i on no aniran. Acabo amb un dels problemes fonamentals. Què farem amb els professionals? Com, com augmentem els professionals del sector? I finalment, vostès han plantejat presentar-se com a acusació popular a algunes de les denúncies que ha cursat la pròpia Fiscalia Nacional davant de situacions, diguem-ne, que consideraven actives a la gestió de la pandèmia de la Covid. Moltes gràcies. Bé, gràcies, diputat. Seria el torn del grup parlamentari Vox. La diputada Maria Elisa García. Gràcies, senyora presidenta. Gràcies, senyora consejera per la informació. Eh, según un informe del Inserso, durante la quinta ola, publicado el 15 de agosto del 2021, Cataluña era la comunidad autónoma que hasta el momento registraba más muertes por COVID en residencias geriátricas desde que comenzó la pandemia, con un total de 3.548 personas, cifras muy alejadas de la siguiente comunidad autónoma. La sexta ola no ha sido distinta. A día de hoy, más de 15.000 contagios, 553 residencias. En Cataluña, con brotes y 431 muertos solo en esta sexta ola, y más de 4.600 personas en total. Y es que ustedes no aprenden, pero parece que tampoco les importa. ¿Qué es lo que le importa al gobierno? Pues lo de siempre, colocar a sus afines y lucrarse a costa de quien sea, y en este caso, de los ancianos. Y es que, como usted sabe, hay dos grandes gestoras en Cataluña que abarcan casi la totalidad de las residencias geriátricas en Cataluña: Mutuam y Sumar. El grupo Mutuam gestiona 431 geriátricos. ¿Quién forma parte del Consejo Directivo de Mutuam? ¿Quién está cobrando por hacer esta nefasta gestión? Josep Arqués Suriñac, jefe de Gabinete Primero y Secretario General después de la Consejería de Salud, ...con el CIU de Jordi Puyol... ...el número dos de Mutuam... ...Francés Brosa... ...durante 23 años subdirector del CAT Salud... ...con los separatistas... ...Josep Ballester Roselló, ...otro ex alto cargo de salud... ...el ex fundador del CIU... ...y ex secretario general de deportes... ...Josep Luis Vilaseca... ...otra parte relevante de Mutuam... ...es su fundación Mutuam Conviure... La capitanea, el expresidente del Colegio de Médicos de Barcelona, Miquel Vilandrel, otro compañero de partido. Y, por supuesto, también está el actual presidente del Colegio de Médicos de Barcelona, Jaume Padrós, exfundador de Juventudes, de decir, y diputado por el partido dos legislaturas. En fin, una empresa trufada de exaltos cargos separatistas del Gobierno, lucrándose de la gestión de residencias y actuando a la vista está de forma negligente. la otra gestora sumar más de lo mismo josep María vidal y vidal alcalde de Yanville y miembro de junts stanis baireda puigvert concejal del ayuntamiento de olot de junts jordi turón serra secretario de sumar y alto cargo de la Diputación de Gerona y antes secretario del Ayuntamiento de Bañolas y Palafruyel. María Asunción Camps-Bots, concejal del Ayuntamiento de Olot, también de Junts... Enrique Sivina Márquez, otro cargo de Sumar y alcalde de San Vicente de Torelló, de Sumem o Esquerra Republicana, que es lo mismo. Por supuesto, luego tenemos las grandes empresas como la Onada de Cinta Pascual, de Esquerra Republicana, que en plena pandemia realizó derivaciones de otros centros a los suyos propios con criterios sanitarios más que dudosos, alentados por el entonces consejero de Derechos Sociales, compañero de partido también de Esquerra Republicana. Y así todo, señora consejera. Pero usted, esto ya lo sabe, usted y todo el Gobierno y el Gobierno en la sombra, que es el PSC. Por eso votaron en contra de la comisión de investigación para que se aclarase lo ocurrido en las residencias durante la pandemia, porque iban a caer todos sus eh, amigos, compañeros y excompañeros de partido y todos los dedazos de la Generalitat de Cataluña. Han convertido la Administración Autonómica y, en concreto, las residencias geriátricas en una enorme agencia de colocación al servicio de militantes y afines del separatismo. Y la consecuencia son residencias de las que no tenemos información, de la que la gestión es opaca y sin apenas transparencia y con actuaciones fuera de todo protocolo. Súmenle a esto las medidas restrictivas más severas de España, con coartación de libertades y aislamientos injustificados que poco tienen que ver con el estado epidemiológico, como luego se ha demostrado, con el consiguiente impacto sobre la salud mental de los ancianos. Literalmente, han tenido secuestrados ustedes a nuestros mayores. De poco sirve que venga a contarnos las próximas hazañas que pretende emprender su departamento si antes no comienza por hacer limpieza y rectificar errores. No hable de grandes gestas. Señale usted a los responsables que no es otro que el gobierno al que pertenece. No aíslen a nuestros mayores. Inviertan en su bienestar. Garanticen su cuidado físico y psíquico. Porque lo que está demostrado es que esta problemática les importa muy poco y que en lo único que se centran es en colocar a compañeros y llenarse los bolsillos a costa de las residencias geriátricas, mientras abandonan e intentan silenciar a los más vulnerables, que son los ancianos. Desde luego, desde mi grupo, no vamos a dejar de denunciar la desidia que muestra el Gobierno y no vamos a claudicar hasta conseguir que todos nuestros mayores sean tratados como se merecen. Muchas gracias. Gràcies, diputada. Ara seria el torn de la candidatura a Unitat Popular en no un cicle per guanyar la diputada Baixa Xangue. Gràcies, presidenta. I gràcies, consellera. Bé, eh, abocar moltes dades a futur eh, no és anar a l'arrel del problema. El problema, eh, com hem dit, en el debat de política general, quan vam parlar de la qüestió del model residencial, en el debat monogràfic del ple monogràfic que es va fer a l'anterior legislatura, quan vam parlar de l'esperpent de debat que vam tenir sobre la comissió d'investigació. El problema és el model de gestió és que és el problema de fons. Llavors eh, quan es va fer el ple monogràfic eh, la nostra el nostre grup parlamentari va presentar tota una bateria de propostes de resolució i algunes coses van ser consensuades o van, van coincidir diguem-ne amb altres grups parlamentaris i això va resultar en tota una bateria de propostes i de mesures que el Parlament va acordar implementar per tant eh, Precisament per revertir una situació que s'estava donant o a o o o a um, ampliant en un per la situació d'emergència sanitària es van establir aquests acords i aquests acords s'han d'implementar. No pot ser que amb un canvi de legislatura, amb un canvi de direcció política, de sobte els acords parlamentaris eh uh, caiguin en eh uh, en sac a uh, buit. Uh, entenent que el model de gestió és el problema, uh, parlem de negoci i del negoci de les residències, que és bàsicament l'origen de tot plegat. Perquè la majoria de residències estan gestionades per empreses i entitats privades, 50.000 places, de les eh, gairebé 65.000 places disponibles, estan en mans d'empreses i entitats eh, privades. 11 grups empresarials controlen el 15% de les places per gestió directa i el 58% eh, en places amb concerts amb la Generalitat de Catalunya. Per tant, estem parlant d'un negoci i aquest lucre es basa en rebaixar les condicions laborals de les treballadores, coses que eh, en partides específiques han ha eh, intentant millorar la seva conselleria com el tema de la manca d'epis, eh i qüestions, diguem-ne, més de testos i de, i de coses així, però és que això no és l'arrel del problema. Els baixos salaris, els horaris abusius i les hores extres abusives per, part, per falta de personal no s'estan eh, subsanant i això és una afectació directa per la qualitat de vida de les persones eh, internades a les residències. Degradar les condicions d'atenció a les persones residents és una altra de les conseqüències d'aquest negoci i aquest lucre perquè hi ha menys cures, menys higienes, higiene i pitjor alimentació. En definitiva, com també han explicat altres grups parlamentaris, males praxis inadmissibles que, que vulneren flagrantment els drets humans de les persones residents amb coses tan específiques i gràfiques com la reutilització de bolquers, els àpats freds o, en tot cas, insuficients. Tenim exemples concrets, com són les residències de les Vinyes, a Falset, amb una intervenció per part del departament davant dels incompliments a l'aplicació de les mesures específiques per posar-ho en mans d'una altra privada al final, o la onada de Sant Padó amb una inexplicable no intervenció, amb un 83% de contagis, segons l'empresa que la consellera Vilagrà va contractar quan era alcaldessa. No ens oblidem tampoc d'aquests fils que arrel al el passat dels anys, doncs, continuen eh, vigents. Tenim altres exemples, a l'Alt Urgell, a Tortosa, a Manresa, Vilassar de Mar o, recentment, com també comentava el diputat del Partit eh, Socialista, la residència de la Onada a Palau, que la eh, pròpia Fiscalia ja, de facto, ha iniciat aquesta investigació davant de la inacció, primer eh, del Govern, de la, de, de la Conselleria, i tampoc eh, hi ha cap esperança d'aquesta acció per part dels grups parlamentaris. Per tant, les defuncions no són només fruits de la pandèmia, sinó que tenen origen en aquesta lògica liberal de tractar a les persones com a mercaderies, que és el que ha vingut fent la gestió dels drets socials amb els últims governs. Per tant, té l'oportunitat, consellera, si realment eh, eh, el discurs que defensa és el que creu, de revertir aquesta, aquesta dèria neoliberal per part dels últims governs. La proposta de model de gestió passa per internalitzar la gestió, evidentment, nosaltres sempre defensarem que per garantir els drets d'atenció de serveis socials ha de ser un model de provisió i gestió 100% pública i universal i concretament, mentre això no passa, internalitzar els EARs, els equips d'atenció residencial, però és que això ja va ser un acord del 2020. Tots els grups parlamentaris que van votar a favor ja van aprovar aquesta instància al Govern de la Generalitat per inst internalitzar aquests serveis i garantir el servei mèdic i d'infermeria les 24 hores. També es va aprovar la qüestió de les ràtios dintre d'aquestes condicions laborals dignes de les que parlem amb el model. El salari mínim de les treballadors i treballadores hauria de ser mínim de 1.200 euros per 14 mesades i les ràtios mínimes d'un gerocultor per 4 residents no només no s'estan anant a buscar, sinó que estem anant a la direcció contrària segons el de decret que ja també s'ha comentat que es va tenir, es va, va emetre al departament al setembre. Considerar el personal de residències i cura a les persones com a personal sanitari. És imprescindible que aquestes treballadores estiguin incorporades al conveni laboral CISCAT mentre no existeixi aquest sistema 100% públic que unifiqui els convenis i incloure aquestes condicions laborals a les bases de concurs de les concertacions mentre no s'internalitzi el 100% del servei. Altres coses que nosaltres també defensem i que van ser aprovades per majoria àmplia parlamentària, incrementar les inspeccions. Ja s'ha donat eh, a detall en altres eh, compareixences sobre la necessitat que les inspeccions siguin acurades i, per suposat, no s'avisi abans d'anar a inspeccionar perquè és garantia de que eh, tot surti malament i no es pugui trobar cap eh, irregularitat. I la democratització dels òrgans de decisió per incloure, nosaltres apostàvem per incloure fins a cinc representants de les famílies i les associacions de, de And, um... A usuàries al Consell de Participació, no amb aquesta especificitat, però sí es va aprovar aquesta democratització dels òrgans de decisió, prioritzar l'autonomia de les persones, un pla per la construcció de noves residències que, igual que amb les ràtios, estem veient com no només no s'avança en aquest pla de construcció de residències públiques, sinó que s'estan trencant els acords marcs signats per les anteriors conselleries amb els ajuntaments, amb una base legal bastant dubtosa que això realment es pugui eh eliminar amb un canvi de legislatura i hem fet les gestions eh eh pertinents a part de a, a per eh a per demanar aquesta informació. En definitiva, i ja acabo, presidenta, cal depurar les responsabilitats, cal revisar el model de gestió i ara més que mai és important, imprescindible apostar per una gestió pública amb participació d'administracions, treballadores i familiars per garantir la vida digna de les residents, cosa que fins ara no s'ha fet ni ha sigut una prioritat real per cap dels partits que han governat els últims anys. Pregunta, les preguntes en aquest cas, consellera, serien quines són les accions que fan possible la implementació dels acords ja presos a l'any 2020 per la majoria parlamentària. Gràcies. Moltes gràcies, diputada. Seria el torn del grup parlamentari de Ciutadans, el diputat Joan García. Sí, gràcies, presidenta. Gràcies, consellera, per les explicacions i sí, a la editora general d'Autonomia Personal i Capacitat, la senyora Vilella. Sí que aquí, no sí, sí. es preocupi. Sí, M'assemblo a la senyora Moreno ara i, i qualsecom fos. Eh, bé, comentar-li que al final el que ens ha fet és una eh, enumeració cronològica de la gestió de, de les diferents onades de, de la Covid a, la, a les residències. Eh, per començar, i torno a, a referir-me al que he comentat abans, eh, hem, de re, hem de donar resposta el que va passar a la primera onada. I això crec que que no ho hem pogut fer al Parlament, no ho estem fent al Parlament, ho està fent la Fiscalia, de fet, eh, a Sabadell, eh, a la meva ciutat, ja hi ha, hi ha doncs, aquesta voluntat per part de la Fiscalia d'esclarir de, què va passar a Palau, a una de les residències, eh, diguéssim, eh, que, van, que van patir aquesta situació greu durant la primera pandèmia i de fet la pròpia fiscal el que apunta directament és que, i aquí vull deixar molt clar una de les diferències del que s'ha comentat aquí, no apunta directament a, a les residències sinó apunta més a dalt, apunta a responsables de gestió i polítics de, del moment i hem de tenir en compte això, o sigui la gestió de les residències no es pot criminalitzar directament o, a, o als diferents, diguéssim, directors de residències perquè molts i moltíssims d'ells es van deixar literalment la vida eh, durant aquella, durant aquella, eh, diguéssim, durant aquella onada terrible que van patir el 2020. Per tant, eh, siguem, siguem també eh, amb, amb tot això. Jo crec que, que la realitat ens porta al que nosaltres, com a Parlament, i el que hem de fer és un control real de l'executiu i, i, i del que va passar, i hem de millorar la gestió i el model de gestió del nostre sistema de cures que no, que no està funcionant. I no està funcionant perquè no s'ha no prioritzat a, a, realment durant molts anys, eh, evidentment, durant tot el període de, de retallades i, i de falta d'inversió pública. Jo mirava dades d'altres comunitats autònomes. Tenim comunitats autònomes a Espanya on hi ha més places de residència públiques que privades. Tot i això, nosaltres no som defensors de, de que tingui que ser una gestió únicament pública la que es faci a les residències, sinó crec que la col·laboració público-privada ha d'existir perquè si no, no ho podrem assumir, perquè si al final avui agafen tots els directors dels diferents, de les diferents centres de, de residències i, i van a la conselleria i deixen allà les claus de les seves residències, tindrem un problema. Tindrem un problema la conselleria no podrà gestionar, és impossible. Sí, per tant, crec que la col·laboració público-privada ha, ha de funcionar i ha de funcionar correctament. I aquí és on hem de, I aquí segurament sumaré a part de les de, de, les, de les millores, no diria crítiques, sinó de les millores o de les aportacions en positiu que s'han de fer eh, per millorar la gestió. Crec que d'alguna forma s'ha perdut moltes vegades el control de, i la transparència en la gestió de, sobretot de les residències doncs, que, que col·laboren o que estan concertades per la, per la Generalitat. Eh, S'han de crear mecanismes més senzills, més ràpids i més eh, evidents perquè les famílies puguin conèixer la situació dels seus dels seus familiars a les residències, perquè hi hagi tota una sèrie de millores que sí que poden ser públiques, com la internalització. De fet, sí, del servei mèdic. S'ha d'assegurar el servei mèdic a les residències i això possiblement sí que ho ha d'assumir l'administració. Crec que això ho ha de fer. S'han de millorar les ràtios de treballadors, de, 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 de recursos, i, i la seva situació també eh, laboral, que moltes vegades és molt precària, però això es pot fer i es pot fer des de, des de l'administració. Crec que no, no fa falta internalitzar tot el servei eh, de, de residències per part de la, de la Generalitat, bàsicament perquè el torno a dir, perquè és impossible, no, no es pot fer, no, no es podrà assumir, no es podria fer ara mateix i volem solucions ràpides i evidents que puguin donar-nos una resposta a la situació en la, en la que ens trobem. Eh, crec que podem aprofitar els fons europeus precisament. Eh, bueno, jo crec que, que una de les idees era, era per millorar els protocols, per millorar també aquesta atenció, per millorar l'assistència de, de la nostra gent gran a, a, les residències, tenint en compte que cada cop, i això la, la, la realitat demogràfica és evident, tot i que hi ha comunitats autònomes que encara tenen la població més envellida, la nostra també eh, doncs està creixent. Tot i això, també mirant dades, hi ha comunitats autònomes que amb, la, amb una població més envellida tenen unes ratios eh, diguéssim de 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 serveis molt més altes que les que tenim a Catalunya. Per tant, estem estem en una situació regular, diguéssim, eh, dolenta, dins de tot el conjunt de tot el conjunt de de servei del de, sistema de cures de de comparant-nos amb, amb altres comunitats autònomes. Eh, i sobretot el que hem de fer, i això ja s'ha comentat aquí i ho han comentat alguns diputats, hem d'esvair dubtes sobre eh, la relació o les portes, diguéssim, eh, diguéssim, posteriors, la relació que hi ha entre el govern i eh, les grans empreses que gestionen moltes vegades els serveis mèdics. Jo crec que es pot fer una col·laboració mèdico-publico-privada -eh, adequada, curosa, de reduir moltes vegades el, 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 tamany de, de les, dels centres, eh, dels centres de, de residències o de, de serveis per a, per la gent gran i es pot mm, millorar l'assignació moltes vegades d'aquests concerts de, de, de grans empreses i sobretot hem de trobar mecanismes de transparència perquè no hi hagi una relació directa entre els grups de govern i que casos, i aquí trec, perquè crec que no s'ha dit, però és, és cert, eh, casos i dubtes com, com el de la Bolo, que va, va, va sorgir el 2020 eh, doncs amb, amb alguns conseguidors exdiputats d'Esquerra Republicana, doncs aquests, aquestes situacions que no ens no no la trobem al mitjà o en plena pandèmia com, com va passar llavors en una situació greu que encara no s'ha aclarit i que esperem tenir notícies més quan abans millor en un futur. Per tant, sí, hem de millorar el model. Crec que el model públic o privat funciona, pot funcionar. Ara no funciona, però pot funcionar i crec que és responsabilitat del govern i en aquest cas de la seva conselleria que això sigui així. Gràcies. Moltes gràcies, diputat. Seria el torn del grup parlamentari de Junts per Catalunya. La diputada Glòria Freixa, endavant. Bé, gràcies, presidenta. Benvinguda, consellera. Eh, no ningú crec que pugui estar orgullós i de tot el dolor causat durant aquells temps i, i sobretot en les residències del que va passar a tot el món i del qual Catalunya no es va escapar. Però sí que li vull agrair eh, la sensibilitat que, que ha demostrat per aquest patiment i sobretot totes les mesures que, que, de que vostè és consellera s'han intentat fer, s'ha intentat actuar sempre amb rapidesa davant de qualsevol onada i sobretot l'anàlisi que avui vostè ens ha fet aquí. Per tant, gràcies per la implicació. Eh, el que m'agradaria també començar dient és la importància que vostè també ha remarcat de la col·laboració amb el Departament de Salut, que això doncs, ens ha permès a agilitzar molt qualsevol reacció davant de totes les onades que han, que han anat venint i, per exemple, eh, recordo que es començava a parlar de la tercera vacuna i quan anunciaven les dades ja teníem pràcticament eh, la majoria de residents eh, ja vacunats amb aquesta tercera dosi, per tant no? Aquest abans, en, en, també amb els cribatges als centres, eh, creiem que han ajudat a aportar seguretat i sobretot a, a salvar vides. I m'agradaria posar, sobretot, no, aquestes dues paraules, l'anticipació i la coordinació, que crec que que han estat doncs eh un pilar de de d'aquesta etapa. Eh després m'agradaria parlar de la transparència, crec que és molt molt important perquè el ciutadà confii en nosaltres i també confii en tots els gestors públics. Aquesta transparència saber què es fa amb els fons, com es gestionen que, que es fa des de, des de, des de l'administració eh, davant de qualsevol, de qualsevol moment. I en aquest cas, especialment totes les dades que vostè ens aporta, doncs ens faciliten veure què està fent el departament en aquesta matèria, així com també eh, en col·laboració, com vostè també deia, amb el Departament de Salut. I per què valorem tant aquesta transparència? Doncs perquè així com no estem gens orgullosos de la primera gestió d'aquella d'aquella crisi sanitària, eh, doncs sí que podem dir que el nostre govern ha actuat sempre amb moltíssima transparència des del Departament de Salut, des de l'inici de tot es van començar a donar moltes dades eh, de quanta gent eh, s'estava infectant i sobretot dels morts, especialment a les nostres residències. I m'agradaria destacar-ho perquè hi ha altres grups aquí que s'han afanyat a, a dir que érem els que encapçalaven la mortalitat i crec que és bo dir eh, que no es va publicar a les altres comunitats autònomes els morts a les residències i especialment a la comunitat de Madrid on l'altra dreta aquí dona suport al seu govern. Eh, va ser el govern espanyol el que va demanar una vegada i una altra aquestes dades i quan finalment va tenir les dades van decidir no publicar-les i van ser filtrades a través de Ràdio Espanyola eh, les diferents dades de mortalitat que encapçalava la comunitat de Madrid i no la catalana. Eh, bé, després sobre protocols i plans, que també ens ha explicat, em vull aturar un moment en un punt precís que vostè ha dit, que és l'acompanyament dels residents per part dels familiars, perquè considerem que això sí que barreja salut i vida. Creiem que en aquella primera part va ser terrible l'aïllament eh, de tots aquests residents, que moltes vegades van perdre la referència i que va ser més important que la pròpia salut aquest, aquest desarrelament de la, de la realitat i sobretot dels seus familiars i per tant agraïm que en cada protocol que vostès han fet això hagi sigut prioritat anar valorant eh, aquests diferents canvis. Eh, el 22 de juny eh, només entra vostè com a consellera un dels primers protocols que fa eh, ja s'encara doncs, l'entrada de, dels familiars vacunats, també dels, vacu dels voluntaris que estaven vacunats la no mascareta a l'exterior i, i bé, crec que és important eh, dir aquesta rapidesa de canvi de protocols, que vol dir eh, que anem a pres, eh, que no s'està segurament fent bé al 100% i que encara ens queda per aprendre, però que s'ha posat tota la bona voluntat eh, per tirar endavant això. I la prova és tots els protocols canviants, eh, que en el moment que la crisi va pitjor, doncs el mateix 19 de juliol ja fan un protocol vostès eh, per endurir les situacions i preservar tots els residents, de totes les residències, perquè com vostè ha dit, no parlem només de gent gran, parlem de discapacitats, parlem de gent amb problemes de salut mental que han estat en alguns casos els grans oblidats en aquesta crisi i que, que ens agradaria aquí recordar doncs, que s'està intentant fer les gestions per tots ells, no només per uns. I, i bé, doncs, en aquest cas, a, a partir de l'octubre, quan milloren les condicions, es tornen a fer protocols per minorar les restriccions, però el novembre, el 26 de novembre, ràpid s'activen els protocols. I a partir d'aquí n'hi ha tres eh, fins, al, fins al Nadal, eh, tres posteriors al mateix gener, i ara mateix vostè anunciava doncs, el, el del mes de gener amb diferents canvis que, que, que es nota doncs, que a cada moment vostès aquestes reunions que deien que estan fent s'està doncs, intentant valorar. Com ara garantir eh, les places d'aïllament, un 2% reservat estrictament només a les places d'aïllament. Després també ha parlat vostè dels costos d'aquestes places i de com eh, es fa front als costos de les residències que han mantingut aquestes places d'aïllament a tot el material sanitari que s'ha hagut de, de fer i sobretot a les baixes laborals, perquè no han sigut baixes laborals només en aquest camp, han estat baixes laborals eh, que s'ha patit a tota l'administració i que s'han hagut de, de reforçar. Eh, per tot això, consellera, crec que ens falta dir i, i a vegades no agrada sentir que necessitem un finançament com Déu mana per fer front a tota aquesta situació eh, ens hem cansat de repetir una vegada d'una altra que aquell 50-50 en la llei de dependència eh, que mai ha estat complert per l'estat espanyol, que s'ha arribat com a molt a un 85%, crec que hauríem de sumar tots els anys de deutes que es van recollint amb aquest 50-50 que no ha existit mai i crec que haurem de ser durs en aquesta reclamació. Imaginin si no és greu la situació que el mateix Ciutadans fa una proposta de resolució reclamant instant al govern espanyol el compliment d'aquest finançament. Que Ciutadans hagi arribat a aquest punt ens fa veure que no només tenim raó, sinó que ara ja és vergonyós. Eh, I per acabar, eh agrair una vegada més la transparència informativa, la seva compareixença avui aquí, però sobretot, sobretot, agrair als directors, als treballadors dels centres de residències eh, per la seva professionalitat, per la seva entrega, per haver estat sempre al capdavant. Crec que mai podrem agrair prou eh, com ells han portat a terme la gestió eh, de tota aquesta pandèmia que encara estem vivint. Eh, gràcies per tot. Moltes gràcies, diputada. Seria el torn del grup parlamentari d'Esquerra Republicana. Diputat sí. Bartomeu, compte, endavant. Gràcies, presidenta. Bé, en primer lloc, donar les gràcies i la benvinguda a la consellera i també a la senyora Vilella i senyora Pons per, per venir aquí a explicar la cinquena onada i la contextualització i treball realitzat en aquesta sisena onada que estem vivint a l'actualitat. En primer lloc, crec que ho ha fet vostè i crec que és just fer-ho, cal reconèixer i lamentar el dolor i la incertesa que han patit molta la ciutadania de Catalunya arrel d'aquesta pandèmia. Però dit això, i vist el que s'ha comentat, en primer lloc, doncs, des del grup parlamentari d'Esquerra Republicana, recolzem fermament les campanyes de vacunació, aquest és la, el que ens està permetent sortir d'una situació molt complicada i cal reformar-ho com més aviat millor i, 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 i d'una manera molt intensa. També m'agradaria referir-me una mica al que s'ha comentat abans del personal del sistema públic de salut i dels centres de, de gent gran i de les cures en general. Perquè per damunt de tot són un baluart. Ho han demostrat amb el tema de les retallades, ho han demostrat amb la pandèmia i ho demostren sempre amb una vocació sempre al límit com s'ha fet realitat i per tant crec que és important. Com bé s'ha comentat, també ens trobem en una fase destacada per l'afectació de la pandèmia, però no menys important. Si bé és cert que la vacunació i l'aplicació de les mesures han reduït notòriament els contagis i, per tant, els problemes derivats de la Covid, les residències de gent gran, encara ens veiem enditzats en un marc social preocupant, sobretot per la vulnerabilitat de la, de la gent gran. Com s'ha actuat? Bueno, jo crec que cal reconèixer que la vacunació que va començar a finals del 2020 ja havia arribat a més del 93% en el cas dels residents en el mes de maig i juny. I, per tant, crec que és important també, reconeixo, i ha continuat augmentant. I sempre amb percentatges de vacunació per damunt de la mitjana de la ciutadania en general. Per tant, hi ha més hi ha hagut més protecció davant del més, del més vulnerable. Què ens diuen les dades? Que els més protegits són els residents, que els són els professionals, i tercera, la ciutadania en general quan entre la ciutadania general i les persones professionals i usuàries pràcticament hi ha un, més d'un 20% de, de, de diferència. Per tant, crec que és important aquesta protecció i reconeixement de l'esperit de l'especial vulnerabil, vulnerabilitat a la qual s'ha provat de fer, de fer front. També coincidim una cosa que és molt important i una amb les dades que s'han posat. Jo, per la meva experiència personal i on estava el març i abril del 2020, puc dir que la situació era molt complicada pels professionals. Els professionals també han, han patit molt i molts la situació del Covid i, per tant, faig una reivindicació també d'aquestes aquest, persones perquè també es cal un, un reconeixement de, de dalt a baix. I una cosa, el març, febrer, abril, perdó, març, abril, maig del 2020 es moria la gent i com que no teníem testos no sabíem de què es morien els hem posat tots allà mateix, però i això fa que també es disparin les dades. Intentem aplicar qüestions objectives perquè crec que és molt important tenir-ho tenir en compte. No? Valorem també molt positivament l'increment del cribatge, que també és una molt bona mesura i, per tant, crec que també ajuda molt en aquest sentit. I creiem que fins i tot és una mesura extraordinàriament vigent a dia d'avui. Avui mateix, amb els índices de riscos que estan, com deia la companya, estan baixant gairebé tot, menys la ribera d'Ebre, continuen sent molt elevats i, com deia ella, si, si els haguéssim tingut en algun període anterior, haguéssim patit molt. Per tant, això no? es continua sent una barrera a la propagació del contagi extraordinàriament necessari als cribatges i voldríem saber quin és el protocol que es recomana realitzar quan es duen a terme aquests cribatges massius. Crec que també és molt important. També, si, si podem alguna, explicar i saber conèixer quins són i com són els protocols d'aïllament intern respecte a les persones grans. La veritat és que no, no, no ho acabo de veure clar i crec que és important. Podem saber on i com es detecten els contagis que hi pugui haver i on es realitza el, el cribatge massiu. És a dir, el protocol estableix un aïllament temporal de la persona contagiada respecte a la resta de persones a l'espera de resultats. Crec que això també és important, no? i també doncs, això, celebrar també dit del cribatge el cribatge extraordinari que hi, ha, que hi ha hagut amb les persones no vacunades que són poques però també doncs, aquest cribatge ha servit doncs, per mirar d'evitar mals majors i crec que és molt important i una cosa que, que escolteu és claríssima. Des del principi de la pandèmia fins que es noten els resultats, calen tres coses. Calen mitjans, calen temps i cal experiència. I això no la teníem durant el 2020. També ho hem de reconèixer. Per tant, aquest grup d'experts també ens pot donar llum sobre això. Quin va ser el capteniment en un moment molt complicat i si aquestes, aquestes mesures que hi han hagut, doncs realment eh, hem, podríem dir fins i tot si hem aprofitat totes les oportunitats que jo, honestament, crec que, que sí, crec que és molt, molt important. I un, un, un apunt, tot i que no volia fer-ho. Aquí s'ha comentat una, una empresa, sumar. Sumart jo la conec per la meva experiència professional i puc dir que els treballadors que van passar a dependre de sumar se'ls respectava les condicions de treball, que quan depenien d'empreses multiserveis se'ls maltractava. I crec que és important dir-ho. Crec que hi ha la Diputació de Girona, Pública. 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 Per tant, crec, crec, que, crec que no es tracta aquí de discutir una cosa, però crec que és important també tenir-ho tenir en compte. I un altre aspecte que també s'ha transmès abans. No? Afectem el torn de paraula, sisplau. S'ha treballat també una mica de perspectiva de sensibilització familiar pel que fa a l'adequació i prevenció en les sortides dels, dels, dels familiars amb els residents. Crec que és, crec que és important si s'ha treballat una perspectiva de sensibilització familiar pel que fa a l'adequació i prevenció a les sortides amb els familiars, amb els residents, quan surten dels centres. És a dir, s'ha fet tasca de sensibilització important, d'alguna manera en què, hem, en què hem avançat amb les relacions amb, la, amb les famílies, que és una qüestió que també es, es plantejava d'una altra companya. I una altra qüestió, crec que també és molt important de cara als professionals, s'ha fet formació d'alguna manera també per, per ajudar-los a tenir eines i elements per poder combatre la pandèmia. Crec que aquestes coses també són importants que s'expliquin perquè també ens donaria una visió molt més àmplia de tota la feina de tota la feina que s'ha fet. A grans trets és això el que, el que volia comentar i, i en principi doncs, agrair-los tota la seva tota la seva experiència. Només dir una cosa, la pandèmia ha estat global, per tant, hi ha, hi ha experiències i gestions de tots colors. Per tant, això ens pot dir clarament que la gestió que ha fet la Generalitat de la Catalunya d'aquests dos anys no desmereix de, de moltes altres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputat. Acabat el, el torn dels us parlamentaris, tornaria a tenir la paraula la consellera per poder donar resposta a les qüestions que se li han plantejat. Endavant, consellera. Moltes gràcies, presidenta, i també moltíssimes gràcies, diputats i diputades. Intentaré respondre Eh, de manera global, perquè molts de vostès doncs, han coincidit amb, amb alguns dels, dels comentaris i després doncs, la meva companya, eh, la directora general, acabarà en certa manera d'aprofundir una mica en el tema dels cribatges i els protocols perquè com que ho ha seguit de primera mà, doncs, eh, en té, en té més informació perquè l'ha viscut directament. En primer lloc, i, i i, i sent, a veure, avui compareixem perdó, per explicar quines eren les mesures que s'havien implementat en la cinquena onada, que les hem allargat fins a la sisena onada, i els, i els protocols i mesures de protecció en els centres residencials. Eh, és evident que tots els comentaris que eh, ens, han fet, ens han fet vostès, la, la majoria mh, mh, senzillament només puc dir que, que els comparteixo i que eh, no podem solucionar-los eh, doncs en una compareixença on estem parlant de les, de les mesures eh, una, una temàtica molt específica que és saber com hem viscut aquesta cinquena o aquesta sisena onada i insisteixo doncs, que, la, que la directora general podrà explicar-los i més perquè ells ho anàvem vivint directament. És evident i tots ho sabem, eh, la, de, de les primeres primeres onades en aquesta doncs, la, la, la situació en el món de les residències, també dintre del sector, doncs, gràcies a Déu, doncs, també ha estat diferent, però no cal no cal oblidar que quan vam arribar al govern, i jo vaig prendre processió el dia 26 de maig, la veritat és que pensàvem que la pandèmia doncs ja està, que havia passat a millor vida, i no, ens vam trobar que vam haver de tornar a gestionar una cinquena o una sisena onada. Què vull dir amb això? Que tots aquells treballs que tots tenim i aquells deures que tenim i que ens hem marcat i que farem doncs, de revisió del model i de treballs per poder millorar com, com podem sortir-nos d'aquesta doncs, situació i d'aquest famós canvi de model, la veritat i els ETS sinceres, al mig a més a més, de l'estiu, amb una nova onada, amb, amb unes conseqüències que tampoc no sabíem bé com vindria, doncs, evidentment els departaments tant de salut com el departament de drets socials es van concentrar un cop més en la lluita contra la Covid i contra la pandèmia i, i segurament el Departament de salut amb moltíssima, més, amb moltíssima més força. És evident que durant tot aquest temps tant l'anterior govern com l'actual han intentat lluitar contra la pandèmia amb les eines que han pogut tenir sobre el, que han pogut tenir a la mà i algunes ens han arribat tard no nosaltres ens han arribat tard a tot el món, des, de, des dels epis, a les vacunes als tards per poder fer els cribatges però sí que és veritat que la pandèmia quan diem sempre allò de que ens va posar davant del mirall ens va posar davant del mirall ja ho sabia però la pandèmia doncs, ens va ensenyar que els departaments de salut i el departament de drets socials no anaven o no treballaven suficientment de la mà i es va veure doncs, en aquesta situació. I en aquells moments, doncs, des, dels, des dels departaments, almenys el departament de drets, en aquell moment d'afers socials i, i famílies, treball socials i famílies, doncs, es van crear un grups multidisciplinars de de les regions socials, que sempre m'equivoco amb el nom, que el que feien era treballar conjuntament justament amb el Departament de Salut treballant en el que fa molt de temps, molts de vostès ja estem, ja estem pensant que hem de treballar, que és que hi ha d'haver una àrea de treball conjunta entre els dos departaments. L'altre dia doncs, va passar per govern la creació d'aquest avantprojecte avant de llei per poder treballar en aquesta agència que ens ha de permetre això. A partir d'aquest dilluns ja, ja, a, ja hi ha una, una web publicada on es pot, o podeu anar veient quins són els treballs per poder treballar en aquesta línia i jo crec sincerament que el debat de com hem d'abordar eh, doncs l'espai entre el món de les residències i l'espai de salut, entenent que les residències són la casa dels ciutadans, per tant, no són un hospital, l'hem de fer i, no, i, no, i no, ara no podem, no podem, no podem fer-ho en una compareixença on tinc, on tinc 10 minuts. Però els avanço que molts dels comentaris que vostès ens han fet doncs, els comparteixo més enllà doncs, del, dels models de si pensem que eh, tot ha de ser públic-públic o bé ha eh, de ser un, un públic compartit o també han de poder participar doncs, les, eh, doncs, les empreses en aquest cas privades. Vull recordar que Bueno, puc arribar a compartir el tema de la inspecció, vull dir, jo crec que estem treballant en aquesta línia i també eh, revisarem tot el funcionament del món de les inspeccions. No sempre les inspeccions eh, eh, s'avise per anar-hi, vull dir, això m'imagino que saben perfectament que això és així, però és, és evident que segurament hauríem d'augmentar el, el tema de les inspeccions, com també hem de treballar per poder posar aquest telèfon o l'eina que sigui que ja estem treballant perquè pugui veure les diferents denúncies i que a més a més es pugui garantir justament l'anonimat la, de doncs, l'animat de les persones que denuncien. Però per què dic el de les residències públiques i privades? A Fiscalia hi ha tot tipus de residències. N'hi ha de privades i alguna de pública. De pública, pública i a mi precisament em toca molt de prop. Per tant, no és una garantia, no ha estat una garantia en aquest món que hem viscut tan terrible de la Covid, si la residència era pública o privada, sinó que més, bueno, alt, segurament altres circumstàncies i com que són aspectes que estan judicialitzats, doncs imagino que hi haurà els, els el subsegüents, doncs, les subsegüents investigacions per saber si realment hi ha hagut negligència o bé no hi ha hagut negligència. Um, ho tenia per, aquí. per tant, el tema de les inspeccions, el tema del canal de comunicació, la, la, la coordinació que momentàniament fins que no tinguem eh, decidit com ens hem de coordinar amb el Departament de Salut, doncs hi ha aquestes, aquestes regions socials. El problema del personal, sabem que tenim un problema per manca de personal i dir, tots ho sabem, vull dir, el personal, especialment en el sanitari que tenim doncs en, el, en, el, en les residències, no cobren el mateix que el personal sanitari que tenim en, en, en el món sanitari. I jo crec que justament l'agència ens ha de poder servir també per a per poder igualar en certa manera aquestes situacions. És veritat, tenim eh tenim pendent mmm un tema de tarifes, s'ha de revisar les tarifes, no obstant això, abans de revisar les tarifes el que volem i el, i el que estem treballant és poder saber quins són els costos reals que tenen aquestes d'aquests aquests aquest serveis en el món de les residències per poder ajustar doncs les tarifes al que toqui, però que els que els treballadors cobrin més o menys, vostès saben que també depèn d'uns convenis laborals entre els treballadors i les empreses. En aquests moments hi ha un conveni que no afecta tot el sector, però sí que és veritat que és un pas endavant per poder anar treballant en, la, en aquest augment de salari dels, dels professionals. Que, insisteixo, si pugem les tarifes, a nosaltres com a govern el que ens agradaria és que revertissin en el sou dels treballadors, no en eh, en les empreses així en general, sinó que se'n poguessin gaudir doncs, els treballadors. Per tant, amb plena disposició per poder treballar i treballar doncs, en, una, en una reunió doncs, on puguem debatre més directament sobre, sobre els temes de model. Jo recordo que la primera compareixença vaig parlar d'això, que a mi m'agradaria tenir un grup de treball per poder treballar justament el model que ens aniria molt bé per fer-ho en paral·lel dels grups de treballs que en aquests moments doncs, estan treballant en l'agència. I coses que estem... Vostès ho saben, no és tan fàcil canviar de repent el que està... un model determinat. A Catalunya hi ha 1.053 residències no 70 hospitals, 1.053 residències. I això és més complex del que realment sembla. Eines que podem tenir per poder anar transformant, els fons europeus ens hi han d'ajudar. Els fons europeus que, ens de, que destinarem 200 milions d'euros, sent dels quals per, a, per arreglar eh, residències pròpies, però sent que posarem a disposició eh, doncs dels ajuntaments o, o del sector per poder justament adaptar i aquestes residències, doncs, a aquestes mesures Covid, doncs, de, que, per, que, permetin doncs, unes condicions de vida doncs, més assequibles. Per tant, ja els tenim els fons Covid. També, hi ha, també els fons Covid reserven 60 milions d'euros per treballar en l'autonomia personal. Vull recordar que tots plegats el que volem és la desinstitucionalització del sistema. Per tant, eh, és veritat, eh? Podem fer residències, però el que volem és que la gent puguin estar a casa seva si volen i aquests 60 milions d'euros ens han de poder ajudar a això a, a través de mesures de teleassistència, de telemedicina, de domòtica perquè la gent puguin estar doncs, a les seves a les seves cases i per tant, eh i si sí, tenim un un i això serà el següent que abordarem aquest any 2022, és la revisió de la cartera de serveis. Els hi vaig dir el primer dia, ens hi posarem, en soc plenament conscient, de vegades no només és un tema de ràtios i de tarifes, el sector també es queixa molt de vegades de la, que és una cartera que és molt rígida i la flexibilitat de poder passar d'un recurs a al, un altre, les persones que pateixen algun tipus de dependència tenen de, graus de dependència diferents i per tant treballen en aquesta línia. I sobre les llistes d'espera, Sí, vull dir, estem intentant treballar el mapa, hem tingut un petit problema i això li demano ajuda i li demano ajuda supersincera. El problema dels sobrecostos Covid fins ara Mm, els pagava l'Estat, ara no els paga l'Estat, els diners són els que són, tot el que ens gastem en sobrecostos Covid no podem dedicar a les places de residència i a la primera que li dol en l'ànima és a mi mateixa perquè crec que tenim de, de reduir sí o sí les llistes d'espera. No? I, I els sobrecostos, és veritat que no és el mateix la, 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 fins i tot la sisena onada que la pròpia cinquena onada. Fixeu-vos que a la sisena onada, que és quan tenim més casos, és quan els protocols són molt més flexibles. I, I la realitat és perquè, per sort, la, la sisena onada no afecta doncs, de, la, de la mateixa manera. El temps passa segons com molt de pressa i jo entenc que segurament pels residents passa molt a poc a poc perquè les mesures d'aïllament són dures, especialment si, si ets una persona gran, estem parlant de sis mesos, esperem que eh, aviat puguem dir que la Covid la podem gestionar d'una manera diferent i per tant poder tornar a aquesta normalitat, que els residents ho volen, els familiars també, però els puguin assegurar que nosaltres com a departament també. I ara passaria la paraula doncs, a, la, a la directora general per poder respondre a, alguns, a algunes de les qüestions que heu plantejat sobre, sobre protocols i sobre cribatges perquè ella doncs, té la informació més detallada. Moltíssimes gràcies. Sí, gràcies, consellera, i molt bon dia a tothom. Contenta de tornar a estar per aquí. Eh, a veure, només una mica de, de, de com eh, s'ha abordat eh, la, la Covid a les residències, perquè jo crec que bueno, s'han comentat moltes coses, però potser a vegades es desconeix una mica eh, quin ha sigut el, el mecanisme. Jo crec que en aquestes dues últimes onades en les que hem pogut eh, estar nosaltres, doncs ja hi ha eh, moltes eines per poder... A treballar, però és veritat que el que s'està fent és un abordatge d'una complexitat i d'incertesa bastant importants. I jo crec que, que d'una envergadura que molt probablement en molts anys anteriors no s'havia hagut de fer front cap de les administracions, no només la catalana, sinó totes les altres. Eh? I, per tant, hem de ser conscients, una, que la Covid encara està aquí, i dues, que hi ha aquesta complexitat i, a més a més, eh, aquesta incertesa que es va treballant, la cinquena onada, onada no s'ha abordat de la mateixa manera que la sisena, perquè l'Omicron ens ha fet canviar coses. I, per tant, sí que és cert que els protocols de mitigació, perquè eh, s'ha d'entendre eh, que Salut el que fa és, eh, doncs ja a, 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 doncs a les primeres onades, eh, fa uns plans sectorials que en les residències també són determinants, eh? perquè diuen eh, com s'ha d'actuar davant de, de, la, de la Covid en les residències del pla sectorial al marc general. Però què passa? Que quan estàs en una onada has de fer els protocols de mitigació. Estàs en fase de mitigació i, per tant, has de fer un altre tipus de protocols. S'han adaptat i s'han fet molts canvis. Això és complexitat, però també el que s'intentava és anar eh, a fer mesures per entendre'ns més de bisturí per poder garantir que les persones patissin el menys possible, tot i sabent que estaven fent patir a les persones amb aquestes mesures. I el buscar l'equilibri és el que et fa que vagis canviant. Anàvem canviant en la mesura que la, la, la incidència anava augmentant i després anàvem reduint i ara per exemple, en la sisena onada el que estem fent és intentar anar reduint i així es va es va veient, eh? Però la complexitat, eh la veritat és que és immensa i quan eh entra també l'efecte de la vacuna, que és evidentment, eh la mesura, com deia la consellera i molts de vostès també han dit, la mesura doncs més protectora de cara a les persones, també fa que els protocols encara es, es facin més complexes, perquè llavors hi ha les persones vacunades, les no vacunades, les residències que tenen un alt grau de vacunació, és veritat que de seguida va pujar i tot allò que s'havia posat en les residències que no tinguessin el 85% de vacunació, això és ínfim, el percentatge ara en aquest moment és ínfim i, i ho veuran en el protocol, perquè només que hi hagi una residència que estigui en aquesta situació, hi ha d'haver aquestes mesures més restrictives per aquella residència, però el percentatge és molt baix. I, per tant, el que s'ha fet és això. Per altra banda, a part dels canvis de protocols que han anat buscant aquest equilibri eh, entre salvar la vida i que les persones tinguin una vida que valgués la pena viure-la i per tant aquí hi ha tota la part emocional i tots els drets eh, que tenen tant els residents com també els seus familiars eh, tot això és aquest equilibri complex i que sabem que en algunes vegades hem fet patir més del compte però també perquè són el, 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 el col·lectiu més vulnerable les persones grans i ho van veure les primeres onades, són els que eh, doncs el, el virus acaba afectant-los-hi eh, més i, per tant, s'havia de fer aquesta, aquesta protecció. Al final, les dades acaben sortint i quan veiem les dades que dona el Ministeri de l'accés de mortalitat, que és potser la dada eh, més correcta per mirar si realment la Covid ha tingut un impacte que l'ha tingut, evidentment, en la mortalitat de les persones, i veiem eh, el quadre eh, que, que fa sobre les persones en situació de dependència, no són totes les persones grans, però sí totes les que estan en el sistema de dependència. I això et permet veure eh, una mica eh, què ha passat a les diferents comunitats. I, per tant, et permet veure que sí que han sigut protocols realment eh, intensos, però que també han salvat vides. Per tant, eh, això deu tenir un valor que, que penso que, que, que s'ha de tenir en compte. Després també, eh, perquè hi ha hagut alguna pregunta, eh, en en quant a, a, a com s'aborda, quan hi ha, a, a puja la incidència en la comunitat i s'augmenten els cribatges perquè és evident que qui entra la, la, la Covid a les residències són majoritàriament els treballadors i també els residents si surten o els familiars i per tant s'augmenten els cribatges que serien cribatges preventius, però després quan hi ha un brot, és a dir, quan hi ha un cas positiu, sigui d'un treballador, sigui d'un resident, el que es fa és que l'equip d'atenció immediata, on hi ha els serveis de salut i també les regions socials, fan un abordatge en aquella mateixa residència i apliquen els protocols establerts, però també en funció de la residència concreta. I, per tant, aquí qui té, qui és l'autoritat sanitària, és salut pública, i, per tant, salut pública determina allà què és el que s'ha de fer qui ha d'anar a zona vermella, qui ha d'anar a zona taronja. També veureu que a partir de la cinquena es va establir en la zona taronja dues zones diferents, perquè hi havia la necessitat de que aquelles persones que estaven vacunades, que eren en contacte estret, però que no tenien sintomatologia poguessin tindre una vida més normalitzada. I això es va fer a la cinquena onada i s'ha posat també a la sisena. Són moltes complexitats, però que van denotant aquest esforç de, de poder millorar la vida de cada una de les persones que viuen. Sabent que s'ha creat i aquesta pandèmia ha afectat molt negativament en la salut emocional de moltes persones, però evidentment, Uh, doncs uh, el que hem de fer també és poder-los salvar la vida perquè després uh, puguem donar-los una vida que valgui la pena viure-la. Bé, moltes gràcies. Dos apunts per concloure la comissió. En primer lloc, evidentment, donar les gràcies a la consellera per les seves informacions i, i en extensió a tot l'equip del departament. I en segon lloc, voldria fer una menció especial perquè avui és la darrera comissió que ens acompanya el diputat Ferran Roquer, estic convençuda que tots i totes el trobarem a faltar i des de la mesa i ja entenc que des de tots els grups parlamentaris desitjar-li tots els encerts i, i tota la sort en aquesta nova etapa que engega. Moltes, Moltes gràcies a les, tots. Moltes gràcies, presidenta. No diré res perquè sempre ploro i no vull...